mai heu vist. Si necessiteu alguna cosa, a la meva esquerra estan els lavabos i a la meva dreta els bars i la sortida d'emergència. I a continuació, els músics ens tocaran en directe Let It Go i la Pantera Rosa. Que comenci l'espectacle! Thank you.
passa? M'has cagat el vestit i no em diu res. Quin vestit? No sé de quin vestit em parla. No dissimulis, mentidera. Mentidera? Jo no he tragat cap vestit. De debò. I si vols, jo t'ajudo a fer-te. Thank you.
Abra cadabra, bota la cabra. Thank you.
Gràcies per haver vingut al fabulós Circ Estrambòtic!